Bona tarda a tothom. Voldria enviar des d'aquí, primer de tot, un petit record, un record especial al periodista Carles Capdevila, que va ser padrí de la promoció d'aquests estudis l'any passat. I, sens dubte, doncs, la manera com va afrontar la vida ha sigut un mestratge per molts de nosaltres. No? Des d'aquí li vull enviar un petit record. I bé... Ara ja sóc jo. Quan em van proposar apadrinar educadors i treballadors socials em va fer molta il·lusió, però també haig de dir que em va fer molt de respecte, perquè més que res que no sé què és això d'apadrinar, no? Com es fa d'apadrí. Però bueno, no em considero gaire tradicional ni massa conservador, més aviat tot el contrari. No? Així doncs us tocarà un padrí una mica estrany, no? Un padrí inconformista i desobedient, un padrí atípic. Si és que és el primer pas, no? Si voleu canviar el món, heu de fer coses diferents, doncs ja n'esteu fent una, no? Anomenar un padrí raro. Se suposa que la figura del padrí us ha de protegir, us ha d'acompanyar i us ha d'estimular, no? Jo no sé si ho aconseguiré, però us puc assegurar que a la vostra vida en trobareu molt de padrins, no? Persones essencials que us donaran la llum, que us agafaran la mà, que us ajudaran, que encetaran o continuaran o us animaran a no defallir en tot allò que voleu fer. No? I deixeu-me que us digui abans d'entrar en matèria que els padrins són importants, són vitals, eh? Però la vostra determinació, la vostra fe, la vostra convicció també ho és. Eh? Podem tenir molts padrins, però si no tenim fe ni tenim convicció en el que fem, doncs segurament no aconseguirem allò que volem. No? Hem de tenir confiança. Hem de tenir confiança en nosaltres mateixos. Hem de començar a encetar la vida doncs, fent. Jo des d'aquí us recomano que tingueu fe, sobretot en vosaltres, perquè cadascú de vosaltres pot fer molt. No? I la meva primera padrina va ser la meva filla de 12 anys. Perquè veieu que són raros els padrins. Doncs ella va ser la que em deia, papa, per què no vas ajudar-los? Que no s'ofeguin. M'he passat 25 anys assegurant les platges de Catalunya, de quatre comunitats autonòmiques, buscant nens perduts, curant picades de medusa i dient-li als estrangers on estan els xiringuitos i els lavabos, que és el que es fa aquí. Però clar, no ens podíem imaginar que a l'altra punta d'Europa doncs, es morissin a la platja sense que ningú els ajudés. No? Clar, quan m'ho va dir la meva filla, ja vaig pensar, sí, clar, mira que fàcil, no? Ara jo agafo un avió i me'n vaig allà i em poso a ajudar a un país que no és el meu, amb un govern que no sé qui és i què penses que em deixaran? Doncs sí, és tan fàcil com obrir l'ordinador, clicar a la pàgina de Vueling, comprar el bitllet d'avió, agafar les aletes, el neopreno i dir, vaig a ajudar. Clar, hi ha un estadista, hi havia un estadista irlandès del segle XVI, XVII, XVIII, no ho sé, que deia que l'error més gran és no fer res perquè penses que el que pots fer és molt poquet. No, s'ha de fer. I heu de fer. En principi, sóc tan desobedient que ja no obeeixo el guió que m'han fet. No? Perquè és el que em surt i és el que vosaltres heu de poder fer, el que us surt, el que voleu fer. Per petita que sigui, l'ajuda és molt bona. Qui ens anava a dir a nosaltres, que som una organització que ens hem tingut que organitzar, perquè la meva intenció no era crear cap organització, sinó anar a ajudar jo, no anar a canviar el món, ni anar a solucionar els problemes d'immigració del món, anar a ajudar. Doncs, de tenir la idea, de tenir la determinació, de tenir la desobediència, perquè vaig haver de desobeir lo legal i lo il·legal de diversos països per poder posar-me a treballar en un lloc que no es podia, doncs penseu quantes organitzacions hi ha molt més poderoses, molt més grans, amb molt més reconeixement, tant polític com mediàtic, amb molts diners que no han aconseguit fer el que hem fet nosaltres, que no som ningú, només perquè teníem determinació i fe en el que volíem fer. I han anat sortint padrins. Quan estàvem a Lesbos teníem 15.000 euros i quan s'acabessin els 15.000 euros tornàvem a casa. Però va aparèixer Peter Buchan,
coordinador d'emergències de Human Rights Watch. Ens va veure i diu, i vosaltres? Què feu aquí? Clar, quatre friquis amb un uniforme de les platges de Barcelona, que posava socorristes aquàtics. Vosaltres no sois griegos, no? No, no sabíem, no. I d'on sou, de Barcelona? I què feu aquí? Pues ajudar. Diu, però sou d'una organització? No som. Ostres, doncs no podeu estar així, us heu d'organitzar, perquè si no, si passa alguna cosa, si teniu un accident, si esteu tenint molt de risc, i vam haver d'entrar dintre de lo que és la legalitat administrativa. O sigui, crear una ONG que tingués seu real, que tingués una assegurança de responsabilitat civil, que tingués tots els ets i uts que tenen totes les ONGs, per poder estar segurs allà on estàvem fent. Doncs vam fer el que vam fer, dir, sí, però de què ens servirà fer una ONG si quan se m'acabin els 15.000 euros haig de tornar cap a casa? Doncs vam seguir treballant fins que ens acabessin els 15.000 euros. Quan ens en quedaven 3.000, va aparèixer Amy Rao. Amy Rao era una senyora nord-americana de Palo Alto, havia estudiat a Stanford, estava allà ajudant. El que no sabíem és que era una multimilionària que tenia una de les 11 empreses més importants dels Estats Units. I ens va dir, no teniu pàgina de crowdfunding? Pues no. Tenim 15.000 euros, però ja només ens en queden 4. Diu, no, vosaltres no podeu marxar, us heu de quedar aquí. Ja podeu fer una pàgina de crowdfunding. Bueno, doncs vam trucar a uns amics que teníem aquí, que ens van fer una pàgina web de crowdfunding, i aquesta senyora em va dir, dame la direcció. Li vam donar l'adreça i, no sé, en cap d'una setmana estaríem 35.000 o 40.000 euros a la compte. Aquest és un altre padrí. Bueno, podria anar anomenant padrins fins a arribar avui en dia. Ara mateix, en aquests moments, intentaré recuperar el discurs perquè els voluntaris ho mereixen. Ara mateix hi ha 14 voluntaris que estan rescatant 600 persones enmig del Mediterrani. Ara mateix. Però no us ho perdeu, perquè és un barco de lloguer, que l'estem llogant, és un pesquero holandès que també va aparèixer un altre padrí que ens va dir, hi ha un barco en Holanda que no la usa nadie, doncs mira, ara sí, ara la fem servir nosaltres. I tenim 20 persones que estan treballant deixant-se la pell per posar a punt un vaixell de l'any 74 a Galícia per poder sortir dintre de 15 dies a salvar més vides encara. No? Amb això us vull dir que amb una mica de fe i no defallint, amb confiança en un mateix, les coses surten. N'hi ha qui li diuen karma, n'hi ha qui li diuen màgia, no ho sé, però jo li dic determinació, determinació, determinació. I no pararem. Us puc enumerar una quantitat molt gran d'impediments administratius, legals, polítics, civils i militars, que ens impedeixen fer la nostra feina cada dia. Aquest dematí ens han disparat per intimidar-nos. La setmana passada, el diumenge, els guardacostes libis ens van dir que nosaltres estàvem col·laborant amb la màfia, ens van amenaçar. Aquesta setmana han arribat més lluny, han començat a disparar a l'aire. Nosaltres ens hem reunit i hem tret que, com a conclusió, a més de posar-nos una armilla a la vida, la setmana que ve ens posarem una armilla antibales, però seguirem fent la feina. O sigui que aconseguirem, goteta a goteta, que molts de vosaltres parleu, us indigneu amb el que està passant, amb el que està passant aquí al costat, a una hora i mitja d'avió, a 900 quilòmetres, està més a la vora el mortífer mediterrani central que no pas Galícia, perquè tingueu una idea de distància, doncs continuarem, anirem fent. I amb això, doncs, bueno, si hem de canviar el món, hem de fer coses diferents. No sé si és millor canviar el món, fer un món millor o fer millors persones. No sé, si potser sí, que podíem fer millors persones, però si tots, cadascú de nosaltres, fem i aportem una miqueta, aquesta miqueta que deia aquest estadista irlandès, doncs la suma de moltes miquetes fan 500.000 persones manifestant-se a Barcelona perquè respectin els drets humans, no? I perquè es pugui acollir, o senzillament per acomplir amb els compromisos adquirits, entre d'altres coses. Necessitem una miqueta de tothom, no? Però bueno, jo estic molt content de que m'hagueu escollit, perquè he començat a fer coses diferents. I s'ha de tenir fe amb la gent que és valenta per sortir-se del guió
i fer coses diferents, perquè els resultats també seran diferents. Que tingueu sort. I aquí en teniu, el vostre padrí. Bona tarda i moltes gràcies.